Molt bona tarda, això és de la poesia catalana a la música urbana. Rescatem clàssics de la nostra literatura i l'adaptem als nous sons. La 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 la, quan la llum puja del fons del mar. La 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 la, i quan la terra miro des del far. En aquest cas agafem els versos d'Espriu, els versos de Segarra i els de Maria Antònia Salvà i els unifiquem en la cançó de Dr. Dre i Snoop Dogg. Escolteu, família, sona així, directament. Quan la llum puja des del fons del mar, a llevant comença just a tremolar. Quan per la muntanya que tanca ponent, quan aquell falcó s'enduia tota claror del cel, mentre bleixa a l'aire malalt de la nit i poques de fosca fressen els camins, quan aquella pluja porta l'olor de la pols de les fulles que són aspres venen dels al·locs, quan el vent que bufa parla sempre en solitud d'aquells morts que riuen d'estar sempre junts, mentre jo envelleixo en un llarg esforç de passar aquella rella per damunt dels records, quan l'estiu ajaça per tot l'adormit, camp de l'ample silenci que es tenen els grills mentre comprenen dits avis de sec, igual que l'hivern despulla la son d'aquells sarments. I continuem el viatge ara, directament cap a la part més profunda de la poesia. Amb tots vostès, en 3, 2, 1 i la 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 la, quan la desbocada força dels cavalls. La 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 la, i quan l'aiguat de sobte baixa pels rials, voldria ni molt ni poc ser lliure com un ala i no mudar-me del lloc d'aquesta cala, del pensament que vibra sense dubte. Enveja enemic llegir un antic llibre. On anirem quan la mort ens cridi al tàlam, creure en la fusta del rem i de l'escala i fer el que fem oberts de cor i parpelles. 5 sentits no avergonyits sota estrelles, comprendre indistintament una rosa i espinar i el teu amor transparent com una aigua marina, comprendre i a la mica de vent d'aquest moment tenir-li estima. Doncs ja ho veieu, Eloi Duran patant-ho a la FIM de l'any passat i alguns dels que ja ho han patat. Tenim a nosaltres el Joel, més conegut com a Fetitxe 13, que ens acompanya avui aquí. Ja recent passat per la FIM, com ha anat això? La veritat és que fantàstic, agraïdíssims i platòrics, si podíem dir. És la primera vegada que passes per la FIM? Primera experiència a Vila-seca? Sí senyor, no pas com a espectador, que precisament el concert de l'Eloi que acabeu de veure hi era de públic, però com a artista sí. Molt bé. El Joel, juntament amb la Irene, el Raül i el Nacho, han portat a la FIM aquest projecte tan bonic que es diu de la poesia catalana a la música urbana, que mescla, com hem vist en l'inici del programa, poesia catalana, per exemple, en aquest tema que heu mesclat Espriu, Segarra i Maria Antònia Salvà, amb cançó de Dr. Dre i Snoop Dogg. Déu-n'hi-do. Agosarat, si més no. Si més no, sí, no? És un experiment divertit, que a més parteix de l'oci inicialment, abans de convertir-se en projecte, i que té aquest objectiu de rescatar poemes clàssics del nostre patrimoni literari i passar-los per aquest filtre musical, que és el que nosaltres hem consumit des de sempre i que encara segueix sent molt proper a la gent jove i que pot potser obrir les portes a la poesia a través d'aquest experiment. Què creus que et diria l'Espriu si ho escoltés? S'escandalitzaria o li molaria el rotllo? Jo crec que els poetes sempre han sigut persones avantguardistes i que si més no, s'ho escoltaria abans de donar el seu crèdit. No sé si li agradaria o no, però d'entrada no crec que ho censurés. El projecte, aquí heu vist com quedava molt bé, sembla molt senzill, però darrere hi ha tota una elaboració. És a dir, això no és agafar qualsevol poema, ficar-li una base així una mica coneguda i fora. No, aquí hi ha tot un procés de recerca mètrica, de recerca lírica, de veure quins poemes encaixen, no només en forma, sinó en contingut. Explica'm una mica això. Una mica partíem de la música, partíem de cançons presents a les llistes i que tinguessin aquesta repercussió i aquest recorregut entre els oients més joves, i a partir d'aquí el que fèiem era analitzar la mètrica de cada cançó. Aleshores, si tu detectaves que tenies quartetes amb 12 síl·labes, havies de trobar poemes que fossin quartetes amb 12 síl·labes. No sempre era així. De vegades eren sonets, que hi havia estrofes que hi havia 3 versos, per exemple, i et trobaves amb la tessitura d'adaptar-ho, amb la supervisió del bo de l'Emili Samper, d'aquí de la URB,
i llavors potser agafaves aquests 3 versos i repeties el primer en tercer lloc i feies primer, segon, primer, quart, per exemple, no? O de vegades havies de podar una mica una frase perquè et sobrava una síl·laba o te'n mancava una altra, val? Però dintre el que cap ens hem mantingut bastant fidels a nivell mètric i tècnic, i pel que fa al contingut han passat coses meravelloses que per dir-ne alguna, et puc comentar. Mira, en el cas d'una adaptació d'una cançó de Roddy Ricch i de Baby, vam trobar poemes, 3 en aquest cas, que estaven referits a cossos celestes. N'hi havia un de Joan Brossa, que es diu El sol ixent, que mètricament també, casualment, casava amb un que es deia L'Estrella, i amb un altre que parlava una mica del sol, no? I aleshores no només tenien aquesta vinculació mètrica i temàtica, sinó que casualment, a més, el poema de Brossa feia referència a una cançó popular, a la Lluna a la pruna, tot i dir-se Sol ixent, i un altre dels poemes que agafaven parlava del sol solet. Vull dir que de vegades hi ha aquestes màgies de casualitat, òbviament, que no crec que fos en cap cas pretès per cap dels 2 autors, però que tenia aquesta vinculació, no? El moment de trobar aquesta quadratura del cercle ha de ser gairebé millor que escriure un vers propi que dius, ostres, m'ha quedat fantàstic, però això ha de ser molt màgic, eh? És molt bonic, la veritat. Que guai. Tot això està enfocat a fomentar l'ús social del català, especialment entre els joves. Vosaltres formeu part del projecte Barsembrant, que ja des de fa anys doncs això, apropa el món del rap, sobretot, a escoles i instituts. Quin balanç fas de tot aquest any, de tots aquests anys que heu estat corrent no només al Camp de Tarragona, sinó també per tota Catalunya? És agosarat fer un balanç, però soc positiu, perquè puc fer un balanç des de l'entitat, des de Barsembrant, que ha anat creixent i que s'ha anat afiançant. Veníem de l'herència de la tasca increïble que feia el Pau Llong, el nostre company, i que una mica va ser el precursor que això passés. Però si una mica trec el protagonisme i el centro més en l'alumnat o en la gent jove, que crec que és on cal posar el focus, m'atreviria a dir que, malgrat la davallada del català, seguim batallant i seguim trobant-nos amb sorpreses i amb que la música moltes vegades aconsegueix que la gent jove salti barreres idiomàtiques i que no vegi el català com una cosa encarcarada, envellida, que no es pot fer servir, sinó que descobreixi, molts cops amb sorpresa, que és una eina més posada al servei del que vulguin crear o del que vulguin expressar, sobretot. Tot el que feu, jo tinc curiositat per saber com ho reben els professors de català, perquè com a profe de català, clar, tu estàs allà menjant-te 25 nanos adolescents amb les hormones pels núvols, intentant ensenyar-los la composició sintàctica i els arbres aquells infernals, i de sobte arribeu vosaltres amb el vostre flow i us deveu posar els xavals a la palma de la mà, no? Tenia un bon amic que es diu Omar, que era mestre aquí al Catllà, que em deia: vosaltres, noi, cada dia és final de curs, quina enveja, no? D'alguna manera sí, és una activitat lúdica i que a més casa molts cops amb els seus codis estètics de la gent jove, per la qual cosa és més fàcil de connectar-hi, i el professorat, el que queda però més sorprès és pel fet que hi ha parts de la matèria que ells han d'ensenyar que són, com dèiem abans, encarcarades o avorrides o que no acaben de tenir èxit, com per exemple els recursos literaris, i que portats a terme des del punt pràctic acaben sent apassionants per la canalla. Et poso un exemple. Explicar una metàfora no és el mateix que fer una metàfora. I potser no s'ha d'estudiar la metàfora sabent la definició i llegint exemples, sinó experimentar-la per un mateix per copsar ben bé què significa. Jo et puc dir una metàfora que va sortir d'uns tallers que van fer a Cambrils fa molts anys, però que m'ha acompanyat molt de temps. Referit al racisme, la canalla va arribar a la conclusió que el racisme era la claveguera de l'evolució. Potser no és el millor vers del món, però a mi em colpeix i em queda gravat i l'explico de tant en tant, aquest vers a la canalla que vaig veient dia a dia. I el mètode va ser senzill, és a dir, busquem una forma de crear metàfores. Quina pot ser? Doncs parlem de la temàtica que tenim davant. Quina és? En aquest cas, ens han encarregat que parlem del racisme. Què penseu que és el racisme? 3 adjectius, ràpidament. Dolent, perillós i brut. Digueu-me coses brutes. Una claveguera. El racisme és una claveguera, és brut com una claveguera, seria una comparació, no? Eliminem el vincle, que és brut, i tenim el racisme és una claveguera. Però de què és la claveguera? I fan la reflexió i diuen: és una cosa que cada cop s'està exterminant, per sort, que la gent està avançant i que d'aquí a 100 anys esperem que no existeixi. Per tant, és la claveguera de l'evolució. Crec que això és el que més agrada als docents i també a la canalla, veure que la llengua està viva i que els recursos literaris, per exemple, estan a disposició de fer coses així, no?
Joel, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquest projecte. Ja ho sabeu, del Joel ja no podreu gaudir perquè ja ha passat per la FIM, però abans d'anar-te'n et demanarem un tema més d'aquest projecte que teniu de la poesia catalana i la música urbana. En aquest cas, per tancar el programa, quins versos hem triat i quina base? Mira, en aquest cas hem volgut fer una cançó de drill, que potser és el gènere més actual dintre de la música urbana rapejada, de l'artista Central C, molt actual. I els versos han estat una part d'un poema de Maria Beneitó, poeta valenciana boníssima, i d'un clàssic d'aquí de les nostres lletres, que és Jacint Verdaguer. Doncs Joel, moltíssimes gràcies. Us deixem amb l'art del Joel, el Fetitxe 13. Ja ho sabeu, no deixeu de passar per la FIM aquests dies, perquè és una festa a Vila-seca. Nosaltres ens tornem a retrobar aquí a Com la nit i el dia de cara a la setmana que ve. Adéu, adéu. I en aquest cas escolteu la música de Central C directament des de UK, amb els versos de Maria Beneitó des de València i de Jacint Verdaguer. Ho hem titulat El son de la mort, rescatant poetes d'altres temps. Per mi no té llum el dia, ni la nit té estels. Es van quedar al lloc allí on et quedes, van quedar-se al teu cel. Si jo pogués desfer els meus passos i arribar així al teu port, dormiria als teus braços, ja no seria el son de la mort. Els somnis i les cançons, bressol de les il·lusions, canten cigales al cor volant, cauen les ales ja no tornaran. Si una ploma brota seria el teu sol, pujat a la serra de la vista al mar, tot rebrota si troba el meu cor. Només vull tornar, no hi hagués silenci més compacte que el meu. Els camins tancant, amb la veu crescuda i freda, criatura humil i feble, plena de tristor calenta, sense força i pau, el dolent l'esclau, ells són el covard sempre, són els vents que ajuden la flama, estan bojos perquè de l'ombra són els gots, són aquella veu tensa que clama, qui va posar a mi aquesta aigua d'una font que no em pertany. Companys, també sóc terra, però jo mai no vaig dir que sóc d'aigua i de foc, elements sempre en guerra. Ja ho saps, per mi no té llum el dia, ni la nit té estels. Es van quedar al lloc allí on et quedes, van quedar-se al teu cel. Si jo pogués desfer els meus passos i arribar així al teu port, dormiria als teus braços, ja no seria el son de la mort. Per mi no té llum el dia, ni la nit té estels. Es van quedar al lloc allí on et quedes, van quedar-se al teu cel. Si jo pogués desfer els meus passos i arribar així al teu port, dormiria als teus braços, ja no seria el son de la mort. Directament per vosaltres. Moltíssimes gràcies.